Bones tardes, senyors regidors, regidores, tota la gent que segueix el ple en directe de casa seva, també el secretari. Jo abans de començar el ple, perquè també consti en acte, volia donar les gràcies al Partit Popular per l'altre dia, no m'haig oblidat en el moment del ple per donar les gràcies per la votació que vau fer a favor. I en el Partit Socialista també, en Gori i en Estarelles, per l'abstenció que van tenir. Costa en acte. I ara ja anem a començar el ple, que és l'urgència de la sessió i és important avui. Vots a favor? Vale, doncs anem a començar el segon punt, que és l'expedient 738. Sí. Sí. Ara baixarem el sonidor perquè anirem a fer el sorteig de les taules, de la elecció de la gent que haurà d'estar a les taules dies de les eleccions.
Vale, ara continuem en el pleno, que pràcticament és la constitució de tot el que serà, totes les àrees i tot el que serà l'Ajuntament. I és l'expedient 738-2023, que és la periodicitat de les sessions ordinàries de l'Ajuntament. L'Ajuntament sempre havien fet que les sessions ordinàries de l'Ajuntament de Valldemossa duran a terme el dilluns a hora baixa cada 2 mesos, els mesos impars a les 18 hores, en cas de festiu, durant a terme el dia hàbil següent del previst. Això és el que farem això i els extraordinaris tots els que hi hagi. Perdona, sí. Passam... Com? Sí, digui, Gori. Gràcies, senyor Batlle. M'ha pareix correcte, nosaltres votarem a favor. El que sí que tinc entès que l'anterior legislatura la periodicitat no va ser exacta. Els plenaris, de la manera que tots els regidors poden participar, poden controlar, i per tant jo demanaria que encara que no hi hagués punt, sí que hi hagués un prets i comandes, perquè potser nosaltres voldríem dur propostes. Per tant, mos pareix correcte, votarem a favor, però demanam que se duguin a terme cada 2 mesos. Sí. Gràcies, senyor Batlle. I si hi ha un problema, xerram i si ho podem arreglar, ho arreglam. Però, intentarem que sigui així. Passam a... Digue, Miquel. No, en l'experiència de tots aquests anys, el que sí sol passar és que després d'un període de vacances com l'agost no es faci la primera setmana perquè per preparació de documentació se faci la segona. Vull dir, per exemple, o després, per gener, que no se faci dia 7, que sol ser un dilluns, o sol ser el dia que sigui, però quan té un dilluns, perquè precisament l'Ajuntament a nivell administratiu tenir una setmana. Això és l'únic que ha passat qualque vegada i, bueno, vull dir... Vale, doncs passam a la votació. Vots a favor? Vale. Passam al següent punt, que és l'expedient 745/2023, Constitució i periodicitat de la Junta de Govern. La Junta de Govern també, la Junta de Govern local estarà integrada per Batlle, que serà el seu president, i per un nom de 3 regidors que seran nomenats lliurement per Batlle com a membres d'aquesta. D'aquesta Junta local, d'aquesta Junta... Sí. Vale. Que és el mateix d'aquí. Sí, però aquí no sé per què surten els punts. Bé, aquest 3 punts. A veure, una és constitució de govern local, objecte del qual serà l'assistència permanent del Batlle i l'exercici de les seves atribucions, així com exercint el seu cap de les atribucions de Batlle a un altre òrgan municipal que delegui a les que li atribueixen les lleis. La Junta de Govern local estarà integrada per Batlle, que serà el seu president, i un nom de 3 regidors que serà nomenat lliurement per Batlle com a membre d'aquesta. I tercer, la Junta de Govern local ajustarà el seu funcionament en el que disposa en els articles 112 i 113 del Reglament Orgànic, funcionament i règim jurídic de les entitats locals aprovat pel Real Decret 2568/1986 de 28 de novembre, als efectes del qual es proposa que la Junta celebri sessió ordinària amb la següent periodicitat setmanal en caràcter general el dimecres. Passam a votació. Vots a favor? L'expedient 739/2023, constitució de les comissions informatives permanents. Constituir una comissió informativa de caràcter permanent denominada Comissió Informativa General, l'objecte de la qual serà l'estudi, informe i consulta en relació al següent assumpte, tots els assumptes que hagi d'aprovar el ple i no sigui el compte general ni matèria de caràcter econòmic. Després va llegint totes aquestes assumptes. La Comissió Informativa General estarà integrada pels següents membres: Batlle, president Batlle o regidor en què delegui, vocals, 3 representants del grup independent,
el senyor Xisco Mulet, el senyor Joan Marc Garcia, el senyor Gabriel Francisco Rosales Garza, un representant del grup municipal del Partit Popular Valldemossa, el senyor Vicent Colom Torres. Aquí m'agradaria, si poden canviar, a la de comissió informativa que siguin Sebastià Vila. Sebastià Vila. Vale. I a la d'especial de comptes també m'ha canviat i posam en Joan Lluís Montaner. Estava jo a les dues per dir que... Sí. Vale. El representant del grup municipal del Partit Popular de Valldemossa és la informativa general serà el senyor Sebastià Vila. I un representant del grup municipal del Partit Socialista de Valldemossa serà el senyor Gori Esterella Mas, secretari d'interventor de l'Ajuntament o funcionari en què delegui. Tercer, constituir una comissió informativa de quedat permanent denominada Comissió Especial de Comptes, objecte del qual serà l'estudi, informe i consulta en relació als següents assumptes, el compte general ni matèria de caràcter econòmica. Quart, la Comissió Especial de Comptes estarà integrada pels següents membres. President, Baldo Regidor, en què delegui. Vocals, tres representants del grup municipal, del grup independent, el senyor Miquel Torres. Sí. Bé, no està. Bé, un representant del grup municipal del Partit Popular de Valldemossa, el senyor Joan Lluís Montaner, i un representant del grup municipal del Partit Socialista de Valldemossa, la senyora Maria Glòria Escudero Tomàs, secretària interventora d'intervenció de l'Ajuntament de Valldemossa, funcionari en què delegui. Has de citar els noms de... Sí, bueno, aquí posem el senyor Miquel Àngel Torres, el senyor Enric Calafell, ell i salta en Xisco Mulet. Aquestes comissions informatives s'ajustaran al seu funcionament al que disposen els articles 123 a 126 i 134 a 138 del Reglament d'Organització i Funcionament del Règim Jurídic de les entitats locals aprovat pel Real Decret 2568-1986 de 28 de novembre. Les comissions celebraran sessions ordinàries amb la mateixa periodicitat que els plens ordinaris. Ara passam a votació. Vots a favor? Passam a l'altre expedient 755/2023, dedicació exclusiva, primer tinent de Balda. El primer tinent de Balda que serà el senyor Xisco Mulet. I determinar que el càrrec de primer de tinent de Balda realitzi les seves funcions en règim de dedicació exclusiva amb efecte de data de 27/6 de 2023 del senyor Xisco Mulet. Segon, establir les retribucions que a continuació es perceberan en 14 pagues 12 corresponents a la diferent mensualitat de l'any i les dues restants corresponents a la mensualitat de juny i desembre i donar-los d'alta en el règim general de la Seguretat Social havent assumit aquesta corporació el pagament de les quotes empresarials que correspongui. El càrrec de primer tinent de Balda percibirà una retribució mensual bruta de 2.812,93 per cada nòmina de 12 ordinàries i 2 extraordinàries. Publicar de forma íntegra en el BOIP l'acord de ple a efecte del seu general coneixement. Quart, així mateix estarà a la disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament Valldemossa, cd-electrònica.es. Cinquè, notificar aquest acord als interessats i al servei de personal d'intervenció perquè prenguin coneixement dels efectes. Passam a la votació. Vots a favor? Abstencions? En expedient 754/2023, càrrecs públics, assistents i indemnitzacions.
Aquestes seran aquestes, totes aquestes. Seran aquestes. Sí, sí, no? aquí. Bueno, determinar les següents quanties com a indemnització per assistències. Assistència plenària, valda 250 euros, portaveus 200 euros, altres regidors 150. Assistència a comissions informatives, valda 65, altres regidors 50. Assistència a juntes de govern local, valda 100 euros, altres regidors 70. Assistències als òrgans col·legiats dels que formi part en representació de l'Ajuntament, expedient 741/2023, valda 45, altres regidors 35. L'efectiva percepció de les indemnitzacions per assistències quedarà condicionada a la concurrència efectiva dels regidors a les sessions. En qualsevol cas, solament es quantificarà una assistència per dia amb independència del nom de sessions o reunions que es celebrin. Segons, aprovar que els regidors siguin indemnitzats per despeses i desplaçament i dietes de conformitat amb el preu real del decret 462/2002 de 24 de maig i resolucions d'actualització. I tercer, que es publiqui en el BOE de forma íntegra el present acord a l'efecte del seu general coneixement donada la seva transcendència. Podem passar a la votació. Vots a favor? Perdó? Sí, digues, Glòria. Quan en el punt que se refereix a assistència d'òrgans col·legiats del que formin part en representació, m'imagino que són els que venen a l'expedient següent, que són els representants del Consorci d'Aigua, de Felip i tot això. I la pregunta és, la legislatura passada van tenir problema en la mesa de negociació. On queda encaixada aquesta... si queda encaixada? No, ja passava, contestava Miquel. Contestava. Contestaré el que va passar a la legislatura futura. A la legislatura se va negociar la RBT, hi va haver 30 no sé quantes reunions, a les quals hi va assistir, jo hi vaig assistir com a representant de Ciutadans, però també hi va assistir una persona del Partit Popular, que era Catalina Amaral, i una persona de la de Música Volem, que era Gladys Cudero. Aquestes reunions, en principi, el secretari va considerar que no estaven dins d'aquest organigrama i es podien pagar. Nosaltres pensàvem que sí, perquè la firma de qualsevol dels tres era imprescindible per continuar l'expedient de la RT. O sigui, no estàvem allà d'oyentes. Si no firmaven les actes, no continuava la RT, amb la qual era una necessitat que hi fóssim, perquè l'Ajuntament va decidir que fos així. Per tant, van decidir que aquestes sessions se pagassin a 35 euros, vull dir que si teniu en compte, la majoria van durar més de 4 hores, amb la qual 35 euros per cada reunió no és que fos precisament una gran compensació, però al final se van pagar, se va fer un expedient i se van pagar al final de la legislatura, però crec que ja no prepara el secretari, no estic segur, però se va pagar al final, no sé. Però és una cosa, Patricia, que si avui no ho tenim clar, crec que per pròxim plenari hem d'aclarir amb un informe que sigui, perquè tot l'equip de govern, el seu punt d'acord és que totes les reunions en les quals hagi de participar qualsevol persona, però que després impliqui que ha de firmar un acte, vull dir que és necessari que hi sigui, ha de poder tenir dret a aquesta compensació per assistència. Bé, tot anant a repetir la votació. Vots a favor? Abstencions? Passam a l'altre punt, que és l'expedient 741/2023, el nomenament de representants de la corporació en els altres òrgans. Nomenar el següent representant davant el Consorci d'Aigües de les Illes Balears, titular Nadal Torres, suplent Xiscomulà Jiménez. Representant davant l'Associació Mallorca Rural, titular Nadal Torres, suplent Joan Marc Garcia. Representant davant el Consorci Serra Transmuntana, Nadal Torres i Xiscomulà
així com Olet Jiménez. Representant davant el Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears, Nadal Torres i Joan Marc Garcia. Representant davant la Federació d'Entitats Locals de les Illes Balears, Felip, Nadal Torres, així com Olet. Representant davant el Consell Escolar, Enric Antonio Calafell, Alemany, i suplent, així com Olet Jiménez. Representant en l'Assemblea de Protecció Civil, així com Olet, Joan Marc Garcia. Representants en l'Associació de Fons Mallorquí de Solidaritat, Joan Marc Garcia, suplent Enric Antonio Calafell Alemany. Representants en la Fundació Coll Bardolet, Nadal Torres Josa i Enric Antonio Calafell Alemany. Representant de la Real Cartoixa Societat Civil, Nadal Torres i Miguel Ángel Torres. Representants en la Comunitat de la Serra de Montana, Nadal Torres i així com Olet Jiménez. I representant de la Comunitat Radiant de la Font d'Anamàs, de Vallamossa, Joan Marc Garcia. Ese per mi ja està. No. Sí. Joan Marc Garcia, suplent en com Olet Jiménez. I representant en el Consell Escolar de l'Escoleta, titulant Enric Antonio Calafell Alemany i així com Olet Jiménez. Representants de l'Associació de Propietaris de Cartoixa en tramitació, titulant Nadal Torres i suplent en com Olet Jiménez. Això són tots els organismes que hi haurà els seus representants. I podem passar a la votació. Vots a favor. I ara passem al text. L'elecció ja ho tenim fet. I donar compte dels nomenaments del tinent de balda i delegacions de baldia. Nomenar primer tinent de balda, senyor Xisco Olet Jiménez. Segon tinent de balda, senyor Joan Marc Garcia. Tercer tinent de balda, Enric Antonio Calafell Alemany. Segon, delegar les següents àrees o matèries determinades consistent en abastar tant la facultat de dirigir els serveis corresponents com la de gestionar el dos en general, però sense que estigui inclosa la facultat de resoldre mitjançant actes administratius que afectin a tercers. L'exercici de l'atribució de l'alcaldia relativa a l'administració general, recursos humans, contractació, padró, comunicació, medi ambient i joventut, el senyor Xisco Olet Jiménez. L'exercici de l'atribució de l'alcaldia relativa a Hacienda i Policia Local, el senyor Miquel Àngel Torres. L'exercici de l'atribució de l'alcaldia relativa als serveis socials, esports, gent gran i associacionisme, el senyor Joan Marc Garcia. L'exercici de l'atribució de l'alcaldia relativa a la cultura, patrimoni històric, artístic i educació, el senyor Enric Antonio Calafell Alemany. L'exercici d'atribució a l'alcaldia relativa a turisme i comerç, el senyor Gabriel Francisco Rosales Garza. D'aquesta manera es reserva la baldia a les àrees d'urbanisme, activitats i infraestructures. Tercer, comunicar la present resolució als interessats. Publicar la present resolució al BOIP i en el portal de transparència. Cinquè, donar trasllat al ple de la corporació en la primera sessió que aquesta celebri el contingut de la delegació. Sisè, aplicar respecte a tot el que no previst expressament en la present resolució, les regles que per la delegació de competència del BALDA es preveu en la llei 7/1985 de 2 d'abril de la llei reguladora de les bases de règim local i del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals aprovat per Real Decret 2568/1986 de 28 de novembre quan les regles que per la delegació s'estableixin en dites normes. On mana i signa el val del president de davant meu, la secretària interventora, que signa els sols, efectes i dona fa. Ara passem a la votació. Vots a favor? No, aquesta no es vota. Però també donen compte, vale. I ara... I el següent també donar compte. I el següent, ja és el darrer, és donar compte dels nomenaments dels grups polítics municipals i el seu portaveus. Estem tot aquí de... Portaveus... On està? Bé, el portaveus
Serà un momentet. No, no sé. Ah, no sé, el tenc... Esclar, ara. Portaveus. Bé, ho anirem demanant si serà més fàcil, ho farà ser. Bueno, el portaveu del grup independent serà en Xisco Mola Jiménez. El portaveu del Partit Popular, Seré jo, Vicent Colom. I el portaveu del Partit Socialista, en Gori Estarell Mas. Crec que ja no m'ho deixem res i res, donar a la gent que m'ho ha escoltat de casa seva, donar-li les gràcies i als regidors i regidores també bones tardes a tothom i avui hem fet el ple de Constitució un poc de les àrees i anirem poc a poc avançant. Bueno, moltes tardes, bones tardes a tothom.